penso que no s'ha revisat. Però el tens repetit. Sí, sí, tinc un reproduït. Dimecres 30 de gener del 2002. Ho convertia en un examen d'avaluació. I si descobriu les coses equivocades, us contareu. Aquest bo, això, perquè per les persones adultes són aquelles que no necessiten un papà que els digui que això està malament, que això no es pot fer, que per aquí no es passa. La vida està plena d'equivocacions possibles. Ja sou conscients que al final tindreu 80 punts d'aquest. Està bé, està bé. Si només fossin 80. Llavors ho enquaderneu i ho poseu a la llibreria, com un llibre. Com un atlas. Això és el que està repartint? Sí, sí. Que anava passant. A veure, cada bloc d'aquestos és un. Sí, és un, sí. Exacte. És que jo em sembla que tampoc el tinc. Tu agafa, no, mira'l i en tot cas, si els errors que hi ha així... Caos, cosmos, cosmovisió, caovisió. Anem a abraçar el model amb un altre braç. El tema que ens toca avui, en aquest programa general, és el tercer, el 23. Aquí, vull dir, aquest dibuix. En aquest dibuix és el 23. Hem fet dos ja d'aquesta línia. Aquest és el tercer. Que posa Sarnent voltant. K-U-V. Per tant, podeu posar en aquest paper que fem, aquí Sarnent voltant, K-U-V, amb el paper en blanc. Sí, amb el paper en blanc, sí. És a dir, K-U-V vol dir teoria pràctica, que és el Sarnent, i U-V, que és el plasma món. Juguem amb aquestes dues coses. Teoria plasma, teoria equival. No. Ara, teoria equival. Pràctica, és aquest eix, que passa per món, i per aquí el mateix pràctica teoria, que passa per plasma, és l'eix de teoria. És l'eix del mig. És l'eix del mig. Cada volta amb l'eix del mig d'aquesta. Són els dos eixos del mig. D'acord? És una roda, encara que siguin dos eixos que semblen rectes així, és una roda així. I llavors, què queda fora? Què és el que juga? És a dir, això és l'obligatori. Per les quatre negres que posarem. Categories negres que posarem. Què és el que juga les altres dos? Fenomen noumen. És a dir, aparença i tensió, que és subjecte-objecte. Tot això queda volant. No queda atrapat, no el que volem avui. Queda al voltant seu. Vinga, doncs. Llavors això es podria posar així, però optem per posar-ho així perquè ja tenim moni i tenim plasma. Ja ho he posat en aquesta ordre. Bé, aleshores, això
aquestes són les referències del que ja sabem, dels verbs que ja els hem estudiat. Aleshores, hem posat aquí un, caos, dos, costos, tres, cosmovisió, i quatre, caovisió. Aquestes són les quatre de vuit. Aleshores, fixeu-vos que podíem mirar-ho com un anaplasma al món, que és la història de l'univers. No està al revés, aquí? Sí, és igual. Així vols dir que estan així? Sí, és igual. Aquesta l'hem fet més d'acord amb això d'aquí, que està el món allà i el plasma. I cau no és cas? Que dius cas? Sí, cas, tens tota la raó. Veus, això és una demostració de que us deia, una cosa equivocada, que es detecta és que s'entén el model. Per tant, va voler posar coses equivocades a veure si la gent s'ho passa o no s'ho passa. Però dic això. Vinga, doncs. Imagineu-vos, per exemple, que anem de plasma a món. Ahir normalment hi anem per la via objectiva. Parlem de la llum, dels electrons, anem passant cap als àtoms, les molècules, les cèl·lules, tal. Però una forma d'anar-hi és per la pràctica, una altra forma d'anar-hi és per la teoria. A la pràctica vas d'una fase caòtica a una fase còsmica, no? Quan t'acosta surts de plasma, que és caòtic, entres en cosmos, que és mundial, o el món, que és còsmic. I aquí en la part teòrica, el mateix especularment, com un espill, com un mirall, hi ha la visió d'això de baix, la visió d'això i la visió d'això. Perquè la teoria és mental sobre el real, això és el cosmos real, el caos real, i això seria la imatge de cosmos o la idea de cosmos que es fa mentalment i la idea de caos. I també hi anem des de plasma a món per la mateixa cosa, per la part caòtica i la part cosmos. S'entén això, no? Seria una forma d'explicar-ho, no? Hi ha una altra forma d'explicar-ho, seria que anar de pràctica a teoria es pot passar per món, es pot passar per plasma. I la part de pràctica és la part concreta, el que passa és que si passes per aquí és concreta ordenada i per aquí és ordenada, per d'alguna manera, no? I després passes a treure d'aquí, la part pràctica. I s'entén bastant això. Aquesta tètrada, diguem-ne, és bastant clara. Hi ha massa problema, penso. De manera, si veieu algun problema, digueu-ho, perquè jo vaig explicant i potser que alguna cosa no es convenci. Aleshores, recordeu que aquí afegíem algunes cosetes per anar fent el pont més ben fet. Llavors, doncs, potser donarà la volta per on es vulgui. Aquí, per exemple, posa núvol de probabilitat. De la física quàntica, encara que aquí se li dona un valor més ample, perquè la física quàntica en el model està circumscrita en aquest tetraedre, diguem, en verd, que posa objecte, cap aquí que posa fenomen, cap aquí que posa pràctica, baix, i cap aquí que posa plasma, aquesta espècie de tetraedre rodó, aquesta 1, 2, 3, 4, 1, aquesta octava part de l'esfera que aniria cap avall, això seria l'àrea de la física quàntica, ja ens hi trobarem. I llavors això que estem dient ara es fa aquí, es fa en aquesta cosa blanca, entre el verd plasma, entre el verd plasma i el caos, entre plasma i caos, aquí hi hauria aquest núvol de probabilitat, que estaria aquí, a veure si queda bé ara. Aquí, aquesta cosa blanca.
tocant per aquí en la física quàntica, però està tocant amb altres coses per darrere. És una forma de concretar el plasma. El plasma és mixta, és temps de mixta pràctica de teoria, i per tant té, és un, el que se'n diu, un constructe que té aspectes mentals i té també una relació amb la realitat. I això ja és una mica més real, menys mental que això. Però tant això, com tot això, és bastant caòtic, eh? Vull dir que està a prop de caos, més o menys. Fixeu-vos que aquesta noció de probabilitat l'estem fent servir contínuament. I quan veiem una persona, una cosa de lluny, no sabem què és encara. Sabem si és una persona, si és un animal, si és un arbre, a poc es va costant i la probabilitat va creixent de saber el que és. Però al principi és una cosa que no saps què és. Al principi no saps si hi ha alguna cosa o no, inclús si és un miratge o jo què sé, qualsevol altra cosa, no? És a dir, després també, per exemple, la llibertat de les persones, és un núvol de probabilitat, perquè no sabia per on sortirà, també mirat està fora, mirat objectivament, doncs de la sensació és una cosa que no saps què és. Després, per exemple, els nens petits, quan senten una paraula, no saben què és la paraula. I acaben de dir a propòsit alguna cosa, i per tant, deu voler ser això que t'ho han dit en el moment que passava tal cosa. Tot això són conjectures, probabilitats, eh? Llavors hi ha un núvol, i inclús les paraules ja fetes i dretes, les paraules de diccionari, si agafeu qualsevol diccionari veureu que hi ha una llista d'excepcions enormes. Geològicament vol dir tal cosa, mineralògicament vol dir tal altra, sociològicament vol dir tal altra, antropològicament vol dir no sé què, amb els parts es usa en aquest sentit, hi ha un núvol de significat, un núvol de probabilitat de quin és el significat d'aquella paraula. I hi ha moltes més borrositats dels que ens pensem. Que el tractament teòric de la borrositat és el que se diu lògica borrosa, però això no és el tractament, diríem, mental, sinó que és real. Les no són tan definides. La gent es pensa que són definides. Porta'm allò. Què és això? El paper, les ulleres, la carpeta, la taula que hi ha sota, allò. I allò pot ser un núvol de moltes coses. M'explico una cosa, vull dir que les coses són molt menys precises del que ens pensem. L'altre dia vaig estar a la zona universitària de la Diagonal. Aquell bar que hi ha allà, aquell lloc, és de la zona universitària o no ho és? Perquè algú ha definit la zona universitària d'una manera precisa en un mapa. O si ho ha definit, jo ho sé, això, que quan parlo d'això vols dir que sé el que estic dient. I normalment la gent té una idea bastant precisa del que diu, però el que diu es presta a moltes altres interpretacions. I el que ho escolta, si és una mica intel·ligent, dubta. Si no és intel·ligent, està segur que el que entès que potser no té res a veure amb el que ha dit l'altre. Enteneu que és la seva idea d'aquella paraula. Però com que poden haver-hi moltes coses, és una persona que té molta vida, que ha tingut molta història i molta experiència, de qualsevol cosa hi veu moltes més coses que una altra que comença. El primer que veu es pensa que és, però resulta que hi ha moltes més possibilitats. Això passa molt a moltes coses. I quan més ample és la teva vida, més transcendència a les coses, el núvol s'eixample. Allò que diuen que jo sóc savi perquè sé segur que no sé res. I quan més savi és un, menys segur està de les coses que sap. Ni quan està massa segur de les coses que sap és que és poc savi, segurament. Bé, seus tota la locuració que surt d'això. Això que dius és molt interessant, però que m'agradaria afegir una cosa, que és que aquest comportament a nivell nostre és el mateix a nivell atòmic. Exacte. Vull dir que aquesta, a mi m'interessa sempre molt aquesta línia que no es perd, que sí, sí, el mateix sí. Que passa amb els àtoms, quan sí. L'electró és un núvol que ha d'estar a no sé on, doncs es passa amb els àtoms. Sí, però són dos mons diferents. Si no solament són els més diferents, sinó que encara hi ha una altra cosa que ho rebla més del que acabes de dir. I és que aquests àtoms, que són el mateix que el que es pensem nosaltres, resulta que no són uns àtoms que necessàriament estan fora. És que el nostre pensament està fet d'àtoms. És a dir, aquí dintre tenim àtoms i tenim electrons. I aquests electrons són inconfusos. I com que són confusos, el que pensem és confús. M'explico què vull dir? És a dir, pensem que tenim dintre nosaltres tot l'univers. Fins al plasma que hem vist que s'ha de fluorescent i de tal, el tenim dintre de nosaltres, en el nucli de les partícules més elementals que hi ha dintre, que constitueix el nostre cos, deia el forat negre, hi ha plasma. I que no és una cosa que està... Diu, no, és que ara només en el cor de les estrelles s'assembla en el de seu original, no és veritat. Un quark, i estem fets de quarks.
és exactament per dintre que com estava l'univers en el moment de l'explosió de primera. El que passa que és una concentració molt petita. Hem vist una fredor molt gran o un buit molt gran, no? Però ho tenim tot i dintre. No cal anar al cor d'una estrella. Els quarks actualment estan tan atrapats dintre que ni es poden treure. Això és el que ha canviat d'abans. En el temps de l'origen de la creació de l'univers, els quarks estaven sueltos. Tenien tanta energia, tenia tanta energia per tot arreu que saltava. Però ara està tot fred. Però al refredar-se s'han recuït, s'han confinat. I al confinar-se s'han endut el cor de l'univers en allà dintre. I allà dintre hi ha el cor de l'univers. El que passa és que a fora ja no hi és. I a més no hi ha manera d'entrar. Costa un horror perquè estan confinats i tancats. No? I rebentar quarks ja no s'aconseguim mai. Aquests acceleradors de partícules tan grossos que hi ha van arribant rebentant coses, però encara no han pogut rebentar els quarks. I diuen que per rebentar un quark, un nucli de quarks, potser es necessitaria un ciclotron d'aquestos que donés tota la volta del Sol dins la Terra per poder-se accelerar. I això, com que encara no han construït, però es construirà, eh? L'accelerar de la Terra, de la Terra Saturn, per exemple, es faran miralls i coses, es faran unes anades i tornades, que el problema serà que s'ha d'accelerar pel camí, llavors es faran una accelerada de Mart, una accelerada de Júpiter, o un satèl·lit de Júpiter, i ja es farà. Això ja és tema d'una novel·la de ciència-ficció. Vinga, doncs. Qui posa? Això també és una paraula bastant poc solta. Tan simbòlica, tan poètica. Posa desconcert. Una cosa desconcertant o desconcertada, eh? El contrari del concert. Desconcert. De fet, ho vaig posar perquè no sabia què posar, estava molt desconcertat i no sabia què posar. Bueno, doncs, és un pas entre el caos i la pràctica. Fixeu-vos que l'entendrem una mica més com veiem el simètric a la banda d'aquí. Això és un dels avantatges d'aquest model, que ajuda a pensar les coses difícils de pensar. Després també es podrà mirar per la simètrica amb aquest d'aquí, etc. Es poden fer aquestes comparacions i ajuden. I penseu que aquesta banda és la banda fosca, la banda complexa, la banda espessa, la banda turbulenta, la banda difícil, no? I aquesta de la banda mundana aquí entenem una mica més perquè nosaltres estem més aviat aquí. En el nivell humà normal estem més aviat aquí. Crec que aconseguim moltes coses per darrere, però nosaltres estem més aviat aquí. Llavors aquí posem una paraula, però no la tenieu industrialment. Aquesta paraula, perquè l'entengueu, potser encara ho entengueu menys. I tinc dues paraules més a sota, que són paraules de la biologia, la ontogènesi i la filogènesi. Hi ha un principi darwinià que diu que la ontogènesi repeteix concentrat i abreujat el camí de la filogènesi. És a dir, que l'evolució de les espècies està concentrada en l'evolució des d'un òvul fins a l'home madur, que és la persona madura, l'animal madur. És a dir, en el període de gestació, que se'n diu ontogènesi, que vol dir la gènesi del ser, aquell ser, es repeteix en petit i pedapressa tot el mateix que les espècies anteriors s'han anat fent fins a arribar allà. Talment que hi ha una etapa en què el fetus humà és un peix, i té brànquies i tot, i se li veuen les brànquies. I abans és cuc, i entremig és una altra cosa que va passant, no al peu de la lletra, d'una manera essencialista, per dir-ho d'alguna manera, no d'una manera detallada, però les coses més importants les va fent i les va superant, o no superant, o les aprofites, les quedes, les guarda, no sé. Però tot això, tant l'autogènesi com la filogènesi, és un desenvolupament. Un desenvolupament des del punt inicial, que és zero, diguem-ne, el que és un punt d'arrencada, fins a un món que és molt desenvolupat, el màxim desenvolupat, i comença aquest desenvolupament. Llavors, doncs, de fet, aquest desenvolupament, diguem que està posat al contrari del desconcert, que és un enrotllament, un enredament. És a dir, que les coses mirades cap a dintre s'enreden, mirades cap a fora es manifesten boniques i obertes i organes.
mecàniques i desenvolupades i tal, no? Penseu que, per altra banda, la paraula cosmos avui dia vol dir una cosa més ampla, però originalment només volia dir ordre, que ja apareixerà per aquí l'ordre, com una cosa abstracta, que és l'ordre real de les coses. I aquí diem l'ordre real de les coses. I pensar que l'univers és ordenat és fer una exageració. L'univers té aspectes d'ordre i aspectes de desordre. Tenim tota una gamma immensa de coses. I és necessari les dues coses, no? Necessari les dues coses. El que passa és que hem d'aprendre a navegar. Com que si ho mirem en aquest ordre així, en aquesta successió així, en aquesta seqüència així, com que això va de plasma, món i d'origen de l'univers fins als nostres dies, doncs aquí diríem ja els vegetals, els animals, l'home, hi ha els minerals, aquí a l'àtom, aquí els nuclis atòmics, aquí hi ha les partícules elementals, aquí la llum, i la llum és una ona de probabilitat en què no hi ha res, no hi ha ni... Es diu que hi ha el fotó, oi? Que és una forma que l'Einstein va fer per poder calcular, però evidentment la llum no és corpuscular, és ondulatòria, per definició. Llavors, doncs, és una ona que no és una ona física com l'ona del mar, sinó que és una ona de probabilitat, és a dir, que no se sap què passa i quan està, i una cosa molt, molt borrosa, tan borrosa que quan mires amb allò, doncs, si la ona és prou llarga, per tant, prou gran no es veu res. Per veure molt, ha de ser l'ona molt fina, molt fina, molt fina, la cosa que miris molt grossa, molt grossa, molt grossa. És quan mirem així. Quan mirem coses grosses, amb ones fines, la llum és molt fina, comparada, per exemple, les ones de la ràdio, o les ones, com se diu allà, les microones. Aquestes són, encara que digui microones, són més grosses que no pas les de la llum, molt més les ones. Llavors, quan una cosa, una ona és molt llarga, tot el que es mira en aquella hora que sigui més petit no es veu. I quan és igual tampoc es veu, perquè a més l'ona dona un pent i el mou i no hi ha manera de fer-se, que és el que hi havia abans, el d'això, i que això és una cosa que no és el que vulguis mirar, etc. Això és interessant perquè a nivells alts també passa el mateix. No a nivell aquí de desenvolupament, sinó les persones humanes en tant en quant tenen tot això per dintre. Que per dintre passa una cosa semblant, que normalment quan volem entendre una altra, doncs la pertorbem i no se n'entenem. Inclús els metges, quasi sempre, quan fan prognosis, quan fan estudis de com són les coses, com diuen d'això, és a dir, fan escàners, fan, què sé jo, doncs, no sé com se diu aquestes, bueno, igual. Personància. Sí, quan inspeccionen una cosa, l'estudien, l'agradeixen. Home, és que aquesta forma d'estudiar és menys agressiva que aquesta, però sempre és agressiva. Qualsevol forma d'estudiar és una altra, és agressiva. Inclús preguntar-li coses, o preguntar-li el que acciones. I no seria agressiu dir-li que digui el que vulgui, però inclús si no vol dir que calli. No sé si m'explico. Però sempre hi ha, quan vols entrar en un altre o entendre les coses d'altres, l'estàs influint. I llavors està agredint. Per tant, hi ha una espècie de confusió que va per la banda d'allà, en el fons de les coses. Bueno. Deixa'm que t'agradeixi. Sí. Seràs rebut amb molta simpatia. Va. No és que sóc maçoques. Ai, no té gens de matèria. No deia que la llum, el fotó sí que és una dualitat allò ona i corpuscle, però... Sí, totes les partícules elementals són una dualitat ona i corpuscle, però quan més a prop estàs de plasma és sí. Més ona. I quan ha estat cap a dins, més corpuscle. Perquè s'entén per corpuscle el que segueix el principi d'exclusió de Pauli, que és una estrella pot estar-hi una altra. Entens? I això és un corpuscle. En canvi, una ona és una cosa que d'una estrella pot estar una altra. O sigui, per exemple, aquesta ona que ve així i una que reflexa així i ve així es troben aquí i no es perturben una a l'altra, però en aquest punt estan les dues a la vegada. En canvi, si ve una bola oblidada així i una bola oblidada així, surten així. M'explico, no? En canvi, la llum, aquesta ve així, ha passat que es troba amb aquesta que ve així. Quan és corpuscle és quan es materialitza. Sí, diguem-ho així, però la materialització consisteix en moure un electró de lloc, coses d'aquestes, però el fotó pròpiament no existeix. És a dir, és una ficció matemàtica, el fotó. La va inventar l'Einstein perquè era molt matematicista. L'Einstein no havia mirat mai una estrella, però és el senyor que ens explica totes les estrelles, totes les coses, però no l'havia mirat mai ni una, és biòleg.
curs. Llavors, però, aquests rajos de fotons que estan arribant... I per què són rajos de fotons, no rajos d'ones? I si tu ara per exemple estiguessis en el mar i t'haguessin arribat ones, per venir a les ones, però no t'arribi cap corpuscle marí. El que passa és que quan es descarrega en tu l'impacte, al fer l'impacte, llavors es descarrega d'una manera quàntica. Això és una altra història. I d'això en duien els fotons. La gent pensa que és una boleta. I que són quàntums de llum. El quàntum de llum no és espai, no és una cosa espaial així. És una altra història. Tens una que vull dir? Bueno, i a més hi ha una cosa entremig, entre la ona i el corpuscle, que se'n diu fermió, que és un corpuscle que segueix al principi d'expulsió de Pauli, són els bosons, que ja també surten per aquí. I els bosons són un entremig entre ona i corpuscle, perquè són corpuscles que es deixen travessar com si fossin ones, i que no segueixen al principi d'expulsió de Pauli, per tant ja no són corpuscles pròpiament dits, però se n'hi diuen. I el fotó és un fermió, és un bosó, és el primer bosó de tots. Que si de cas és corpuscle, és un corpuscle que no segueix al principi d'expulsió de Pauli. Ja. M'explico una miqueta, és a dir, tot això jo m'ho miro filosòficament. Ja. Tot això està, us ha arribat a vosaltres per via científica. Ja. I el científic té uns trucs perquè les coses li surtin, per poder-ho manejar. Entens? I fa trucs, fa ficcions que li serveixen per poder-ho manejar. Suposem, quan fan, per exemple, un esquema d'aquells de palles o d'una piràmide de dades, perquè fan una espècie d'escales així, recordes? I no són escales, recordes? Però ells ho fan així perquè això no poden estudiar, han d'estudiar, dividir-ho, no sé, en quarteles, sempre que diuen quarteles, sempre que es diuen, dividir-ho en trossos, i cada tros considerar-lo com si fos un ampli mig. Entens? Aquestes igualacions són objectes. Però és una construcció, no, la cosa és molt més pastosa. Tot això ja ho dic filosòficament, no? Però és que falten filòsofs de la física, no n'hi ha. Els físics intenten fer filosofia des de la física i fan molt bé de físics però molt malament de filòsofs. I què és filòsof? És el senyor que té de parlar de física tenint en compte totes les altres àrees que no són en el mateix llenguatge. Fa el seu llenguatge els més que rebenti. Bueno, digues. L'ontogènesi, la gestació d'un ésser, l'ontogènesi, l'evolució d'una espècie? De les espècies, de vària, d'una amb altres. El canvi d'una espècie a altres espècies. Perquè, teòricament, una espècie no evoluciona, està quieta. Tampoc és veritat. Però, vaja, està fixada, més o menys, al llarg del temps. Llavors, com és que salta una altra espècie? És a dir, el salt d'espècie en espècie, o el salt de... És curiós que en llatí espècie vol dir figura. Doncs el salt de figura dintre del ventre de la mare d'un nen que s'està formant, va canviant de figura. I de vegades, inclús, per exemple, els insectes canvien més enllà. Van l'etapa de larva, l'etapa de crisàlida, l'etapa de papallona... I els vegetals també tenen canvis molt grossos, és a dir, sobretot els vegetals primers, els primers dels seus primitius. I llavors el sentit que tu li donaves aquí de desenvolupament? Sí, vol dir, és anar passant a partir de la pràctica d'aquest caos a coses més còsmiques cada vegada i més formades cada vegada, entens? Com es va formant, és a dir... En un sentit de filogènesi, llavors, no? Sí, de filogènesi i d'ontogènesi. És a dir, ara no entro en això de la filogènesi, només ho agafo com la idea de l'evolució, l'evolució o el desenvolupament o l'evolució, que va, entenem per evolució, anar passant d'una cosa confusa a una cosa definida. Entens? Definida, organitzada, estructurada, funcional, tot això. Bé, ara apareix una cosa curiosa, que és una mica exagerada també, però vaja. És aquí i aquí, aquí i aquí, doncs al voltant del món hi ha la societat humana, que aleshores aquí agafem una mostra de la societat humana. I aquí posem força popular.
cos. Aquesta força, diguem-ne, no entesa només com a força, perquè aquí recordeu que pràctica posava la força, no sé si ho recordeu. I aquí és una força en tant en quatre, no només és una força, sinó una força que crea, creadora, que fa coses, que va organitzant, que va convertint això que és inicial, elemental, original, etc., en una cosa desenvolupada del tot i del món. I aleshores aquí dalt hi poso presidència representativa. També se li podia posar, diguem-ne, això és la força popular emergent, inicial, quan encara la societat està mig fent. Llavors, aquí tot això de què fa la societat, i això, diguem-ne, és la representació final. Això és una cosa que la paraula exacta, el que passa que la gent li fa atribucions equivocades, és la paraula monarquia. El que passa que la gent quan entén monarquia sempre pensa en el rei d'Espanya. La monarquia entén la monarquia hereditària. I, per exemple, França també és monàrquica, perquè el que està al cap de punt de tot és el president. Els Estats Units és monàrquic. Monàrquic vol dir que mana un, que l'autoritat suprema és una. I això és una cosa bona, perquè quan la suprema autoritat són molts, es genera anonimat i irresponsabilitat. El que passa és que aquest un és una cosa molt abstracta. Diguem-ne, està dalt de tot, això és abstracte, és concret, és estar dintre de la societat, és el més abstracte de tot. És abstracte, que és això que no saben com dir-ho els polítics i posen a la Constitució que el rei és irresponsable i coses així. No? I el rei no és responsable de res. No sé si ho sabeu, part de la Constitució, això. Que gràcia, el rei. No? Com pot ser que no sigui responsable de res, sigui el màxim representant de tots i tingui la màxima autoritat. I això qui ho entén, això? No? Tinc el dimatí i aquí. Això és falta d'educació política, això. De fet, actualment, per exemple, per complir la Constitució, quan el rei mana una cosa, hi ha un decret real, el que sigui, ha de firmar el cap de govern a sota per fer-se responsable, perquè si passa qualsevol desastre, qui se les carregarà davant del jutge serà el president del govern i no el rei. El rei és intocable. I si el rei conspira en el famós 23F, que va conspirar, doncs se l'ha de tomar. Ho va fer molt bé. Era un altre armada, que també és un home molt d'estat i molt, molt fidel a la monarquia borbònica, que s'ho va encarar tot ell, perquè el rei no era un postulat, el rei era l'elefant blau, seguríssim. No? Un exemple perquè entengueu això d'aquesta cosa d'entrada de responsabilitat. Presidència representativa, aquí dalt posa força pública, equivocat, perquè això vol dir la Guàrdia Civil. I és força popular, el que està sota. I tot el més està al voltant. Si ho voleu mirar, aquesta és una mica més simplificada, però l'essencial també hi és. Presidència i força pública. Que els hi van anar, no? Una... Sense la... Bueno, mireu, ja ho tenim a la mà. Però fixeu-vos una cosa interessant d'història, molt divertida. I és que ens pensa la gent que el Montesquieu és el que va fer la divisió de poders, el legislatiu, l'executiu, i això és una cosa que s'ha anat fent al llarg de tota la història i Montesquieu ho recull. Us explicaré molts exemples de la humanitat primitiva sobre aquesta divisió de poders. Però és curiós, per exemple, s'explica que quan hi havia els faraons d'Egipte, i és bastant abans del Montesquieu, doncs el faraó era un imperialista total, manava autocràticament i tot era el que volia. Fixeu-vos que és el problema quan la força popular se la queda tota, el representant de dalt. Això és la tirania màxima. Bueno, però llavors encara volien salvar les formes, volien salvar aquest principi, que ens sembla tan estrany, però que resulta que és bo. I feia el següent, tenia com una espècie de símbols per cada un dels poders. Per exemple, l'espasa pel poder militar. Suposem, no era veritat, la creu pel poder religiós, que no era la creu, perquè tenia una cosa ensada, una creu ensada per la de Barnes. Tenia un flagell pel poder executiu.
tenia un dit així pel poder judicial. Tenia, no sé, un llibre, una cosa amb un llibre pel poder legislatiu per fer lleis. Exacte, bueno, tenia tota cosa d'aquestes, tenia una paraula i de coses d'allà, com un pareigüero. No? I quan feia una cosa d'aquelles, agafava allò i feia, actuava allò. I semblava que tenia el poder aquest. Llavors deixava aquell poder i n'agafava un altre. No? Cada vegada exercia el que convenia en cada moment. Llavors hi havia el dia de la festa major. I el dia de la festa major, tot el poble es reunia a la gran esplanada. Llavors sortia l'emperador allà amb tota la plenitud seva. Llavors agafava tot el pareigüero aquell i es presentava amb tot el pareigüero així davant del poble. Llavors el poble es prosternava en adoració, perquè era la plenitud dels poders. Però llavors tenia l'obligació d'estar-se callat i no dir absolutament res, ni fer cap acte de govern, ni de mandament, ni d'autoritat. Per què? Això que dèiem aquí. Ho tenia tot, no tenia res. Dic una mica era simbòlic, perquè era al fons de fer arribar la gana al rei. Però aquell dia no, aquell dia es posava a to. Bueno, això és simbòlic per explicar aquesta història que us dic. Dit d'una altra manera, ja m'ho he generalitzat molt, tot l'univers es pot reduir a teoria, però llavors no és res. Totalment buit. I quan s'omple, marxa de teoria ja. Quan s'omple de continguts. La teoria és l'abstracció màxima, que és no res. Però on conflueix tot, i tot es mata amb tot, queda zero. Bueno. Queda una mica explicat, oi, tot això que us estic dient? Bueno, aleshores, aquí poso ordre i desordre. En matemàtiques ho estem molt acostumats. Més dos, menys dos és zero, no? Però la filosofia o els conceptes costa més, perquè no sap igual, no poden anul·lar. Sí. És que passa que la gent no pensa més dos, menys dos, sinó que pensa més un, més un, més un, més un, més un, cada un dels poders. I això dona molt, no dona zero. Ara, quan si tu et descobreixes dialècticament aquest poder i aquest, per exemple, el legislatiu i el judicial, són més dos menys dos, llavors sí que dona la teoria. Però això no ho sap tothom. Que el poder tal i el qual, el religiós i l'executiu són un altre menys dos i un més dos, no? Llavors dona zero. I això està molt bé, això. Una bona aquesta. Una explicació bona. Vinga, doncs. Aquí posa ordre i desordre. Però s'entén que en tal, respecte, que tot està posant ordre a les coses, que és el que realment està ordenant les coses, o desordenar-les. I aquí he posat una altra paraula simbòlica i metafòrica, penombra, que no és ombra del tot, però és quasi bé, sí, una cosa que està mitja. És el mateix això del núvol, però en mental. En ombra. Aquest es podria posar a baix, perquè és igual. Tota aquesta part d'aquí és difícil de dir, sempre el budisme. I llavors també deixem a dir que en general ens hem de fer la idea, diguem-ne, que caos i cau, visió i cau, cosmovisió i cosmos són dos aspectes de la realitat i són sempre de dos. I que no es barregen i que no es van a confondre i que s'ha de buscar la claretat allà on hi sigui i on no hi sigui no s'hi ha de buscar. Entreu? L'Agustí Xaló diu una frase molt bonica que s'ha de haver repetit altres vegades, que una persona només estarà serena dintre seu si és capaç d'acceptar que en el cor del seu cor està instal·lat essencialment el caos. És a dir, el que busqui intentar arribar algun dia a posar ordre en el seu interior va sempre equivocat. L'ordre més aviat és exterior. Exterior vull dir que el desenvolupament pot ser ordenat, ordenable. Però a l'engròs, quan comences a fila prim ja no es pot ordenar tant. I quan més files, menys es pot ordenar. No? I passen coses descontrolades. No queda més remei. Bueno. Ja està això, vam anar a la volta. Ara anem a les quatre aquestes del voltant. Com és que li has posat els dos conceptes de societat humana en aquesta banda? Si he dit que aquí hi ha el Big Bang, aquí hi ha la llum, aquí hi ha, te'n recordes? Aquí hi ha el foll,
sempre ho segueixo. És a dir, el nom exacte no hi costa molt de posar, perquè si hauries de posar un núvol de noms. El que vaig haver de posar, tinc unes llistes, unes afinitats, una sèrie de paraules. I, bueno. Aleshores, anem pel primer, que és aquí. El centre de l'octaedre. Eh? Aquí a les puntes hi ha dues verdes i aquí a l'espècie de l'equador hi ha diferents escales. S'està posant més o menys aquí. I això d'aquí, diguem, les dues puntes estan aquí. Això encara que no ho sembli, és una espècie de quadrat vist així. Aquí és un quadrat més petitet, un quadrat més petitet. Eh? Això va aquí i va així. Entens? Llavors, aquests tetraedres estan posats un així. L'altre així i l'altre així. Vull dir que aquí hi ha l'equador del tetraedre, entens? I aquestes quadres d'aquí són els equadors, perquè les puntes estan posades, una punta seria que aquí, la que allà, diguem, estan posades aquí les puntes. I això és desenvolupament d'això. I a més es desarrolla segons els paràmetres que estan sense usar. És aquest i aquest, perquè l'altre, aquest i aquest estan usats aquí. Llavors, doncs, aquí ja ho posem sempre així perquè orienti, perquè és molt avorrit. Aquí posem a distància, perquè aquí posem una, fenomen, subjecte i objecte. Eh? Això ve d'aquí, entre aquestes que són els títols de... Comencem per la primera, aquesta d'aquí. Turbulents. Són els quatre punts cardinals, diguem-ne, del caos. Per la via subjectiva, l'embriaguesa, que també, si recordeu que altres vegades hi ha sortit, també li diem el plaer. Per la paraula embriaguesa sembla que és un plaer fort, eh? Però és el plaer. El plaer és necessàriament subjectiu. Però la gent que es deixa endur pel plaer es torna caòtica. Perd la noció del temps, de l'espai, de la situació, de les obligacions.
tradicions de l'ètica i de tot. El ple adorm, distreu, em fa perdre un munt de veritat que no cal. El mateix passa amb els objectes. Qui diu plaer, diu, escolti, però el dolor, que és quan això va malament. I aquí per als prodigis l'avorriment podem donar, eh? El prodigi és el contrari de l'avorriment. És a dir, és una cosa que sorprèn, un objecte que sorprèn, prodigiós. Això que la gent diu miracle, i coses que passen, no? És coses rares. Per exemple, quan els físics quàntics diuen que això no és una taula, sinó que és el 99% de probabilitat que sigui una taula i un 0,03 que sigui un elefant, un 0,025 que sigui una estrella, un 0,25 que sigui de la Conxita, etc. No? Això suposa que és prodigiós, que dius que sigui això, no pugui ser, que de repente que tragués un elefant. Per si tinguéssim prou paciència i això no es destruís durant 25.000 milions d'anys, hi hauria algun moment que seria una obra. Això ho diu la física quàntica. Perquè tota la part teòrica no l'entenem. Perquè és inintel·ligible per definició de cau. Entendre-la vol dir situar-la en un ordre. Això és mundial. Situar-la en un ordre. Sí, però llavors l'has matat, ja no estàs en el cas, estàs en el cos. No volia dir el cas, volia dir que estàs en el cas. M'explico, és que has marxat a la realitat. I jo l'interessant és que hi ha passos mentals que no s'han de fer per quedar-te en una situació i viure aquesta situació, no pot anar a un altre lloc, però surt d'aquí. El caos no pot aplicar allò, sinó que pot anar al món per exemple el caos d'espera. D'immersió lingüística. Immediatzar-te.